Hi ha moltes formes de dividir les vocals. Les podem dividir en àtones i tòniques, o dins de les tòniques les podem dividir en obertes i tancades. Aquestes es poden representar amb l'accent gràfic, obert o tancat. I no hi ha regles, sinó que és qüestió de pronunciació, sobretot en la E i en la O. També podem mirar la dièresi, que la tenen només la I i la U, les que són fortes, A, E, o dèbils, que són la I i la U, i que per això els dèbils porten la dièresi. Bé, doncs anem a veure l'accentuació. En l'accentuació, primer de tot, hem de separar la paraula per síl·labes. I, una vegada tenim la paraula dividida, hem de trobar la síl·laba tònica, és a dir, aquella vocal que es pronuncia una miqueta més fort i que marca la pronunciació de tota la paraula. Depenent de la posició on estigui aquesta síl·laba tònica, pot ser una paraula aguda, una paraula plana i una paraula esdrújula. Les agudes són la tònica que va al final, l'última síl·laba, la plana és la penúltima síl·laba i l'esdrújula l'antepenúltima síl·laba. I també existeixen les sobreesdrújoles. Llavors, com funcionen aquestes regles? En les agudes, l'última síl·laba, s'accentuen si la paraula acaba en vocal més S i en IN. En canvi, a les planes, la penúltima síl·laba, que és la tònica, no s'accentua si acaba en vocal més S, en IN. La resta s'accentua. I en les esdrújoles, sempre s'accentua. Llavors, anem a exemplificar-ho. Tenim la paraula cafè. Primer dividim la paraula cafè. La tònica és la E. Llavors és una aguda, perquè la tònica és l'última síl·laba, i acaba en vocal. Llavors porta accent. Cafè, obert. Arròs, arròs. És una aguda acabada en vocal més S. Porta accent. Arròs. Mossèn, mossèn. La última síl·laba és la tònica. És una aguda, acaben en IN. Acaben en, porta accent. I realment, com he dit abans, només sabem si són obertes o tancades, depenent de si és E o E i O o O. Planes. En les planes hem dit que s'accentuen si no acaben en vocal més S, en IN. Llavors, per exemple, tenim la paraula origen. Origen. Doncs la tònica és la RI. És una plana i acaba en EN. No s'accentua. Es deixa així. Tenim la paraula cèrvol. Dividim la paraula, la tònica és la E, és una plana que no acaba ni en vocal més S, ni en ni I. Ergo, porta accent. Plàstic. Dividim la paraula, és una plana, perquè la vocal tònica és la A, i no acaba ni en vocal més S, ni en IN. Llavors porta accent. Plàstic. Immòbil, igual. I ara anem a veure les esdrújoles. Sempre porten accent. Tenim màquina. Porta accent, és una esdrújula. Però què passa si tenim la paraula tendència? Com dividiríem aquesta paraula? Tendent. Què passa amb el IA? Ho dividim o no?
Bé, doncs hi ha unes regles de divisió de paraules. Si tenim dues vocals dèbils, una I i una U, juntes, com per exemple en cuina, els C dèbils van juntes dins la mateixa síl·laba. Si tenim dues fortes que van juntes, com per exemple en aeri, van separades, se separen, formen un iet. Si tenim una dèbil front una forta, com per exemple en ciència, també es separen. En canvi, al revés, si tenim una vocal forta seguida d'una vocal dèbil, com per exemple en caixa, en aquest cas van juntes. Però com recordem aquestes normes? Podem pensar, mira, dues vocals dèbils són com dos germanets, no? Que van junts dins la mateixa síl·laba. Dues vocals fortes són com dos adults que van pel seu compte. En canvi, quan tenim el nen que va davant del pare o la mare, com que són catalans, són molt indepes, llavors el nen es vol independitzar, perquè va per davant de l'adult. I al revés, quan el pare arrossega el nen, encara és massa petit, llavors van juntes dins la mateixa síl·laba. També hi ha altres casos, com per exemple dues dèbils i al mig una forta, com per exemple en miau. En aquest cas podrem recordar que el pare o la mare agafa els dos nens en cada braç, en cada costat, i llavors van totes juntes. També tenim l'exemple fèieu, que aquesta és més complicada, però també segueix el mateix esquema. El pare agafa les dues dèbils, però quan tenim una vocal dèbil entre dues fortes, podem recordar que els pares es divorcien i llavors el nen es queda amb la mare. Feia. Se separa. Llavors, retornant, direm la paraula, identifiquem les dèbils i les fortes i mirem si s'han de separar o no. Tant den, si, a. En aquest cas se separen, perquè el nen s'independitza. Tenim església, església, el mateix. Com que la tònica és la E, església, és una estròjula, s'accentua. Indústria, també 3 síl·labes, estròjula. Bíblia, 3 síl·labes, estròjula. Història, tercera síl·laba, estròjula. Família, com a sagrada família. Família, estròjula, amb accent. Però, atenció, perquè en castellà és diferent. Les normes d'accentuació també tenim les agudes, planes i esdrújoles, pero las normas son un poco distintas. En español, este esquema de si acaban en vocal, vocal MSS en IN, se simplifica en si acaban en vocal S, ya que habrá la letra anterior será una vocal, excepto en palabras de inglés como item o cosas así, y N, porque otra vez en español habrá el esquema vocal, consonante, no como en catalán que habrá, puedes encontrar 3 consonantes seguidas, como en basques, por ejemplo. Entonces, estas normas son las mismas, excepto por la vocal débil seguida de una vocal fuerte. En este caso, la débil, el niño, al ser español, no tiene la independencia y se queda unido a su madre. Se quedan en la misma sílaba. Entonces, tenemos la palabra ciencia. Hemos dicho que al separar en sílabas, el niño no se independiza y se queda unido a su madre. Es una plana, acabada en vocal, no se acentúa. Ciencia. Pero sigue siendo tónica, la vocal tónica, pero no se representa gráficamente. Tenemos església, iglesia. Pues el mismo esquema excepto por esta
vocal débil seguida de esta vocal fuerte, que van juntas, eso hace que sea una plana. Industria. Otra vez, una plana. Biblia. Vocal tónica, la bi, una plana. Historia. Plana cada vocal, no se acentúa. Familia. Otra vez, otra plana. Acabada en vocal, no se acentúa. Así vemos que el esquema cambia de esdrújulas a planas. I ara anem a explicar les regles de la dièresi, perquè algunes paraules porten dièresi. Tenim, per exemple, veí i veïna. La tònica és la vocal dèbil que va darrere d'una forta. Haurien d'anar juntes, però si van juntes, la forta seria la E i es pronunciaria veïna. I no porta accent. No es pot posar accent perquè és una plana cada vocal. Aquesta paraula fa molt de temps, fa un segle, a l'època de Pompeu Fabra, anava H intercalada. Pompeu Fabra no volia que existissin les Hs en català com en italià, que no existeixen, però només va aconseguir que es traguessin aquestes Hs intercalades. Aquestes Hs intercalades s'han substituït per un diftong. Avui en dia es fa la vocal dèbil, que és tònica, es fa forta, es fa tònica, es fa una síl·laba per ella mateixa, amb dièresi. Llavors se separa va i na. La dèbil s'ha fet forta, se separa de la síl·laba. També Suïssa. Serien les dues dèbils i haurien d'anar juntes. Però llavors no es pronunciaria Suïssa, es pronuncia Suïssa. Es pronunciaria diferent. I per marcar que aquesta és la tònica, la dividim. Al ser una plana acabada en vocal, no s'accentua. Al no poder portar accent, porten dièresi. I aquí us deixo uns exercicis de dividir paraules i posar accent.